per la Commissione scrittura di Gesù, se ne breve. Lei che si chiama per lui da parte. I giochi anche non sempre avvisati, o gli dire che il testo è recuperato. Non contento che io sono stima. Detta maniera soltanto di assurda, ma dopo la campagna, anche in momento della nascita, per assistire alla funzione di Dio. Un altro libro della serie che per me è il libro della letteratura. Una narrazione. Tan assurda com sorpresiva, que ens ha parlat un 2 de maig al seu voltant. Però jo, en realitat, no vol dir el llibre, sinó que hi faré d'altres temes que, malgrat tot, tenen a veure amb ell, perquè tot això forma part d'una història que ja dura 8 anys. Quan el 2007, cap a Madrid, va decidir autosuprimir-se en format paper. I poc més després va renéixer en format digital. Fora uns quants els que ens esforçaren per tal que entre cada moment i el paper no es produís un divorci irreversible i definitiu. I arribàvem a una solució intermèdia que nosaltres coneixem com a Noan. Paco va duit d'aquí, així com ho va comprar. Aquesta noari, com sabeu, té defensors i detractors. A fins i tot les dues coses no vegades. I ja des del 1800 deien que aquell que preparàvem era el darrer. I que no faria curs. Per tant, portant noves noaris que sempre han de ser el darrer. Ara, que no podia ser d'una altra manera, estic en condicions d'anunciar que el proper, el número 10, serà el darrer noari que veurem. I per això ho havíem de fer molt i molt nostre. Poc després d'això, això de l'anuari, el 2009, l'exèrcit de Pancho Villa va decidir tirar pel dret. I fer també una col·lecció de llibres. Cap a noi ja n'havia editat un parell no mallotí, sinó estricte, dos. Però llavors, el 2009, pretenien donar una certa continuïtat a la tasca editorial perquè, sens dubte, tots els soldats d'aquest exèrcit, anat i desarmat, estaven tocats del bolet. I tots sabeu que aquest tipus de bolets, són uns inògens, solen produir molta necessitat de literatura, que amb el temps ha de trobar un suport d'un fet-se tangible. I per cas segon, publicaren un llibre de bolets, escrit i fotografiat pel boletaire Felip Bastos, i també senyor Ahí d'Aurelia Caranay. I amb aquest darrer, amb el senyor Ahí, va ser l'autor del llibre que presentava avui, va competir. I va iniciar una relació fructífera entre el rei i la seva gent. Perquè Biel, el Gabriel Mir, va ser el traductor d'una part d'aquest llibre de la senyora Canan, tasca que va compartir amb Miquel de Sobret, que llavors ençà la seva feina a cap de noi ha anat a més. I efectivament, tot això es resurt, perquè pretendre mantenir una col·lecció de llibres en un poble tan minúscul i tan embalsat com Can de Pedra, és una quimera només accessible a gent per formar-la, a gent que no té res a perdre, perquè ja ha perdut l'oreu. Però sembla que aquí estan, encara. Des de Joan Rai, ja són alguns els escriptors que s'han fet realitat gràcies primer a les pàgines de Cap de Mar i ara també a la seva col·lecció. I d'alguna cosa, i si d'alguna cosa ens poden queixar, és que entre els autors hi ha pocs autors. Només els llibres de la nostra sèrie estan signats per una dona. Una altra de compartir amb un altre.
també algunes dones converteixen l'autoria del llibre col·lectiu sobre la feminitat. I com demanen? On són les dones? Per què Cap de Pedra, amb una llarga tradició feminista, no vol més dones que estudiïn? Per això, em deixarem per una altra missa. Ara, som a Camp de Pedra, mirats, gratis total, per la motxisca. Per la cosa, és un dels absurds miracles que a vegades es produeixen a Camp de Pedra. I som aquí perquè els punts dels nostres autors, Biel, Arbiel, de Can Gregori, on veiem, presenta el seu segon llibre publicat en la nostra col·lecció, encara que en aquesta ocasió la iniciativa editorial i literària i també econòmica ha estat seva, de la teva vida. Ah, esperant, aviat, es pugui presentar el que és la seva segona producció, l'autobiografia de Jacqui. He dit que no parlaria del llibre i no ho faré. Perquè això ja ho farà en Joan Cavalcante i el seu autor. Però sí vull dir que aquest és un llibre de literatura, de narrativa, que partint d'un fets reals ens aboca a una reflexió que ens mostra, o ens demostra, l'absurda vida que porta. Tota ella presidida per una economia capitalista convertida en rock and roll. Cap Vermell, en canvi, té una actitud contrària al capitalisme triomfant. Però no per cap condició política preestablerta, sinó perquè forma part del seu ADN des del mateix moment del seu naixement al 1980. Encara que mai ho hagi proclamat en cap congrés ni en cap mitjans. I és així perquè cobrant el paper i la tinta. Això no és. Però no molt de més, perquè realment té un valor incontrolable, tot això ho regalarà. Com passa amb aquest llibre que vull presentar, és un regal del seu autor per intentar allargar la cadena de la solidaritat humana i internacional. Així sigui.